Els campionats de parxís i truc, organitzats per la Junta Local Fallera, van viure la seva última jornada de competició el passat dissabte, amb la disputa de les semifinals i les finals. Al campionat de parxís, les semifinals les van disputar Pepe Martí i Salvador Larrocha de la Falla Sant Jaume contra Isabel Navarro i Vicente Gallego del Trinquet. L'altra semifinal va enfrontar a María Luisa Soriano i Manuela Cejas del Trinquet contra José Pitxer i José Luis Bonaventura de l'Hort. En aquest any faller s'han presentat 36 equips de totes les comissions i s'han dut a terme al llarg de 4 fases. Avui es juga la semifinal i la final. Des de Junta Local volem donar-les gràcies, ja que a pesar de ser 3 mesos de dur treball, tant en birles, partits i truc, es veu recompensat, ja que la gent participa, hem guanyat més afluència inclús que l'any passat i és molt gratificant. A la final es van voler les cares María Luisa Soriano i Manuela Cejas contra Isabel Navarro i Vicente Gallego, amb victòria d'estos últims. El campionat de parxís se n'anava al Trinquet. A la mateixa hora també començaren les semifinals del truc. Per una banda, José Marín i Vicente Esteban contra Luis García i Vicente Valls, les dos parelles de la Falla de l'Hort. I per l'altra, José Miguel Campos i Gerardo Contelles de la Falla Sant Jaume contra Palmiro i Juan Calero de Josep Antoni. Han sigut 18 els equips que s'han apuntat al campionat de truc, el qual s'ha disputat en 3 fases, avui s'ha jugat la semifinal i la final, i res, volem agrair a tot el món que ha participat i donar les gràcies per la comprensió per si hem tingut algun fallo. La final, per saber quina era la millor parella fallera jugant al truc, va enfrontar a José Marín i Vicente Esteban contra José Miguel Campos i Gerardo Contelles. Al remat, la parella de la Falla Sant Jaume es van proclamar campions. Les parelles triomfadores rebran els seus respectius trofeus divendres 27 de febrer al sopar de lliurament de premis de totes les competicions organitzades per la Junta Local Fallera.